Us parlem ara del nou web de participació ciutadana que l'Ajuntament de la Roca del Vallès ha posat en marxa recentment. L'eina serveix per informar sobre els diversos processos participatius que hi ha en marxa al municipi. L'últim, el procés participatiu de convivència i civisme, un projecte que vol posar a debat temes com la cura de l'entorn natural o el respecte a la gent gran. Ara s'està a punt de tancar el grup impulsor format per veïns i veïnes del municipi. Durant aquest darrer trimestre de l'any es constituirà i veïnat i representants polítics començaran a treballar. Les propostes sorgides es tindran en compte per renovar l'ordenança municipal de convivència i civisme de la Roca, que data de 2007.